Moltes gràcies, alcaldessa. Bé, com saben, avui presentem aquesta moció que té per títol donar resposta a la sentència del Tribunal Suprem i per demanar l'amnistia per a les persones preses polítiques catalanes i en defensa del dret d'autodeterminació en ple d'urgència per verbalitzar i comprometre'ns en primer lloc amb els presos, amb les seves famílies, amb els seus amics, especialment, deixi'm que ho afegeixi, als amics familiars i companys i veïns i veïnes de Raül Romeva, a qui enviem doncs, una forta abraçada. També, finalment, doncs, segurament el motiu més polític és fer sentir doncs, la nostra indignació, la nostra disconformitat, la nostra emprenyamenta, per què no dir-ho, amb una sentència que ve a reblar un judici ignominiós que no s'hagués hagut de produir mai i que ha tingut una sentència, doncs, com deia l'alcaldessa, no per poc esperada, igual d'indignant. Ho fem perquè, com a càrrecs electes, no podem no denunciar l'excepcionalitat que significa que representants electes com nosaltres, votats per les seves idees, pels seus programes, amb els seus compromisos col·lectius, ni líders socials, estiguin en presó, privats de la seva llibertat, dels sers que estimen i dels seus projectes polítics. Ens sembla un contrasentit que no s'hauria de donar en societats democràtiques. Ahir va ser un dia amarg, un dia dur, que feia mesos que preveiem, però que no per això va colpir amb menys força. Una sentència de gairebé 100 anys per un seguit de persones que simplement, únicament, gairebé exclusivament, van fer el que havien dit que farien. Portar fins a les conseqüències últimes el seu ideari, el seu projecte de país i recolzats per milers de vots. Representants polítics, per tant, amb tota la seva legitimitat. Ens toca, el nostre grup, concretament, però a més sé que ho compartim doncs, amb bona part dels regidors que estan al ple, sempre hem defensat que en els plens s'ha de poder parlar de tot. Parlem de justícia, parlem de drets, parlem de llibertats, parlem de bé comú, perquè entenem que és la matèria primera amb la que treballem els càrrecs electes i aquesta ha de ser indefugiblement la nostra feina. És la nostra feina perquè és el nostre compromís últim i primer. Com deia Angela Davis, no estem acceptant allò que no podem canviar, estem intentant canviar allò que no podem de cap manera acceptar. Sabem que no parlem de l'òrbita solar ni de la gravetat, sinó de constructes socials, de pactes, de consensos, que si no funcionen ja no es mereixen el nom mateix, no es mereixen el nom de consens. Si els que tenim generen patiment, si els consensos que tenim generen patiment, si els pactes que existeixen generen patiment, fan que aquestes persones hagin d'estar anys a la presó, anys lluny de la seva gent, no són vàlids. Aquesta idea tan senzilla, tan simple, tan nítida, és amb la que hem de treballar, nosaltres entenem, els representants polítics. No podem ni volem girar l'esquena a l'amargor que les sentències d'un judici injust i d'una judicatura, aquesta sí, polititzada, aquesta sí que no té por de parlar de tot, han deixat a milers de persones i crec que ha de ser així. No s'ha de girar la cara al patiment que s'està generant. En aquest sentit, també lamentar la no presència dels regidors de Ciutadans. Pensem que, com és també notori, tampoc no és cap sorpresa, però ha sigut un desistiment de les seves funcions, almenys entrar a debatre amb una qüestió que preocupa una bona part de la seva ciutadania i dels seus veïns. No només preocupa, sinó que també fa patir. Aquesta tristesa, malgrat això, ni ens paralitza ni ens impedeix retrocedir ni un mil·límetre en la consecució dels objectius polítics que ens hi van dur. Legítims, compartits, justos, autodeterminació pel nostre poble, dret a decidir. Volem decidir com és el nostre futur. En els acords d'aquesta moció trobaran, per tant, veuran que hi ha en primer lloc el rebuig total i frontal a la sentència condemnatòria emesa pel Tribunal Suprem en relació al judici de l'1 d'octubre i a la causa independentista, perquè, com molt bé diu molta gent, ens jutgen a tots, constatant que representa una regressió dels drets i les llibertats de la ciutadania de Catalunya. També, en segon lloc, reclamar la llibertat immediata de tots els presos i preses polítiques i exigir l'amnistia de tots ells. I, evidentment, no ens n'oblidem de tots els exiliats i les exiliades que estan patint doncs, una presó extramurs. Mostrar el compromís amb el dret a l'autodeterminació, que la repressió busca molt sovint en els seus objectius, que oblidem els nostres objectius polítics, que oblidem què ens hi ha dut. A vegades el dolor
pot tapar-ho tot, i aquesta ha de ser entre tots la nostra tasca. La solidaritat per no oblidar que estem aquí per motius polítics. Reafirmar-nos en el caràcter pacífic i no violent del moviment independentista català. Exigir al govern de l'Estat espanyol que respecti la legitimitat de les persones escollides democràticament a les diferents institucions catalanes. Comprometre'ns a treballar conjuntament amb el Parlament de Catalunya, el Govern de la Generalitat i convocar-nos a participar com a representants legítims de la ciutadania en una assemblea electes a favor dels drets polítics i la llibertat. Mostrar l'adhesió de l'Ajuntament de Sant Cugat a totes les mobilitzacions de rebuig a la sentència del Tribunal Suprem. Expressar la més ferma voluntat de seguir treballant dia rere dia per garantir els drets i les llibertats de tota la ciutadania de Sant Cugat, la defensa del diàleg i dels principis democràtics i la pluralitat política, cosa que no hem deixat mai de fer. Fer avinent la situació de repressió política i de vulneració de drets fonamentals que estem vivint com a ciutadania, aquí, en aquest estat i més enllà, internacionalment, i amb tots els nostres municipis agermanats, que sigui una constant de denúncia i de reivindicació. I finalment, doncs, fer arribar aquest acord a la presidència del Parlament de Catalunya. No hi ha molt més a afegir, nosaltres n'hem parlat molt i abastament, creiem que és un dia més que de seran unes setmanes més que de paraules de mobilitzacions, d'organització, de solidaritat, de colze a colze, però sí que creiem que era important, doncs, que aquest ple, per enèsima vegada, i les que facin falta, es mostrés al costat de la llibertat, dels drets col·lectius i de la dignitat d'aquest poble. Simplement, llibertat presos polítics. Gràcies.